ciències. Com funciona el món? Ell creu que sap molt. Amb Mila i el doctor Savi experimentarà un tot. La gravetat de la situació. Escolta, Mila, saps que la Terra és redona? Això és el que m'han dit avui a l'escola. I tant! Tots els planetes ho són, encara que cadascun tinga una mida diferent. Això no t'ho han dit? Sí que m'ho han dit, també, sí. El cas és que, des que m'ho han dit, no pare de donar-hi voltes al cap. A veure quines barbaritats estaràs pensant. Doncs pensava, com és que els que són a la part de baix de la Terra no cauen? Ai, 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 això és molt senzill. Per la gravetat. La gravetat... La gravetat de la situació? No, no, una altra gravetat, la força de la gravetat. Ah, i com és això? La força de la gravetat és la que fa que els cossos siguin atrets cap a la superfície del nostre planeta. Aquesta força també s'encarrega de mantenir en òrbita la Terra al voltant del Sol. En general es pot dir que com més gran i pesant és un planeta, més gravetat té i a més... Ja, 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 ja ho tinc clar. Clar i net. Sí, mira que ets espavilat. A veure si és de veres. Dis-me, si deixe caure un fesol sec i una pedreta de la mateixa mida des de la mateixa altura, quin dels dos caurà més ràpid? És evident que deu ser la pedra. Per això que has dit que aquesta força és més gran quan els objectes són més pesants. No ho tinc jo tan clar. És moment de contactar amb el doctor Savi, però ja et dic de bestreta que la pregunta té truc. A veure què ens diu el teu profe de ciències favorit. Hola, doctor Savi. Què caurà més ràpid, una pedreta o un fesol? Hola. Hola, aprenents de científic. Mireu... Us ho podria dir, però això no té massa gràcia, no creieu? Pense que la millor forma de comprovar el que em pregunteu és recórrer una vegada més al que als científics més ens agrada fer. Sabeu què és? Un experiment, i tant que sí! A més, en aquesta ocasió és molt, però que molt senzill. A banda del fesol i de la pedreta de què parleu, necessitarem una tovallola, una palangana xicoteta i aigua. Comencem! En primer lloc, fica aigua dins de la palangana, fins la meitat, més o menys, i posa-la en terra, damunt de la tovallola. Posa't per damunt de la palangana, sostenint el fesol i la pedreta al mateix nivell. Deixa'ls caure al mateix temps. Torna a provar-ho. Però en aquesta ocasió, posant la pedra i el fesol més amunt. Com haureu vist, encara que el fesol i la pedra són diferents, haurien d'arribar a la palangana al mateix temps, perquè la gravetat atrau totes les coses cap a terra a la mateixa velocitat. És clar, doctor Savi, això és exactament el que volia que entenguera set ciències. Encara que la gravetat és la força amb què cada planeta atrau els objectes que estan a prop i que aquesta força és més gran quan la massa dels cossos és més gran, això no influeix en la velocitat amb què les coses cauen a terra, ja que aquesta velocitat és sempre la mateixa. Aleshores, com s'explica que un full caiga tan a poc? Això és perquè el full planeja en l'aire. Si fas del mateix full una boleta, ja veuràs com cau molt més ràpid. D'acord, d'acord. Ara sí que crec que ho he entès. La gravetat és la força en què la Terra atrau els cossos i aquesta força és més gran quan aquests cossos pesen més. Molt bé, molt bé. I què més? Sí. Encara que aquesta força puga variar, el que no varia és la velocitat en què la gravetat atrau les coses. Sí, set ciències. Aleshores, per què una ploma d'au, per exemple, cau a poc? Això és perquè una ploma oposa resistència a l'aire i planeja, segons heu dit, no en té res a veure el pes, cert? Sí, és cert. Set ciències, ui, sí que has après bé la lliçó. Escolta, Mila,
que el doctor Sabi tinga el cap tan desproporcionat té relació amb el fet de que és un home molt intel·ligent? Set ciències! Amb Mila i el doctor Sabi experiment.